Benvinguts i benvingudes a la mostra d'arts escèniques de l'alumnat de primer debat d'arts escèniques de l'Institut Jaume I de Salou. Avui us presentem Confessions, un espectacle que recull el treball de l'alumnat en les diverses matèries que cursen aquest any. Arts escèniques, cor i tècnica vocal i creació escènica. L'objectiu d'aquest primer curs de batxillerat no és tant la producció d'un espectacle escènic, que ja faran a segon, sinó conèixer i explorar tants recursos escènics com sigui possible. És per això que aquest espectacle està conformat a partir de diverses propostes que en un primer moment no tenien cap connexió entre si, però que per ensenyar-vos-les hem volgut aplegar sota el fil conductor de confessions. Les veus enregistrades que sentireu són les del propi alumnat. Ara us demanem que apagueu els vostres telèfons mòbils i que el silenci es faci a la sala i pugueu gaudir molt i que comenci l'espectacle. Confessió número 1. N'estimo un altre. T'estimo. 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 Prou! Per què quan et dic t'estimo no contestes, per exemple, que n'estimes un altre? Quin altre? No cap. Però m'ho dius i així jo estaré gelós. La gelosia nodreix l'amor. La nostra felicitat és massa simple. Cal complicar-la una mica, saps? No volia confessar-t'ho perquè no volia fer-te mal, però ho has endivinat. Què és el que he endivinat? Que n'estimo un altre. Però ara ho dius per complaure'm, perquè t'ho he dit jo. No! N'estimo un altre. Quin altre? Un altre? Doncs ara sí que estic gelós. Estic
Estic mort de gelosia, voldria matar-lo aquest altre. On és? Allà. On? Allà entre els arbres. Vaig a buscar-lo. Fes amb compte, que té un revòlver. Soc valent! Joan? Joan? Joan! I want you ugly, I want you disease. I want you everything I'm longer to sweet. I want your love. La la la, I want your love. I want your drama, the torture of hell. I want your letters to the kiss and the sand. I want your love. La la la, I want your love. You know that I want you, and you know that I need you. I want it bad, your bad romance. You know that I want you, and you know that I need you. I want it bad, your bad romance. Confessió número 2. Odio els meus fills. Hola, molt de gust. Encantada! Hola, què tal? Soc aquí perquè tinc un problema. Em sap greu haver-vos d'explicar la meva vida. Però si no ho faig, no entendreu el meu problema. Doncs res, començo. Soc una dona Casada, Divorciada. vídua, soltera, però visc amb un tio. Treballo de... la secretària d'una prestigiosa empresa A financera. l'administració pública. Sí, funcionària. I què passa? La mestressa de casa, treballadora de la llar.
de dependenta d'uns grans magatzems. Un pal, tinc 2 fills. Un fill. 3 fills. una filla de 5 anys. Soc bàsicament feliç. Si no fos... Pel problema que tinc, Que no és que sigui molt greu, Però que ben mirat, et fot una mica. ho Dic o no ho dic? Bé, doncs, el meu problema que segur que el té tothom. Encara que ningú gosi reconèixer És que ho diuen els meus fills. El meu fill, a la meva filla. Doncs sí. Què us sembla? soc boja potser? Doncs no. Sóc una mala dona, Doncs no. Una mala mare. Doncs no. Anormal. D'una altra galàxia? Depravada. Un monstre. Doncs no. No. I no. Ho diuen els meus fills. I Sóc una dona normal. No puc més. Massa anys aguantant. I tot el que ens queda, perquè els fills són per tota la vida. Això és el pitjor. Pensar que sempre serà així. Sempre. Per això tens aquest sentiment d'odi, de fàstic, de rebuig i de repulsió cap als teus propis fills. Una tragèdia. Ai, sí. Quina tragèdia. Els fills són una autèntica tragèdia. Tot i que potser és desitjat, mai no seran com desitges que siguin. El portes en el ventre, et xuclen les entranyes i et deixen fet un fàstic quan pareixes. I no fa punyetera gràcia el que costa, després d'haver parit, tornar a ser dona. Vull dir, tornar a ser dona desitjable. I tot i que sents com una merda, ho intentes i et consoles a tu mateixa. Tant és, no passa res. Oh, quin bé Déu, quina cucada i quin amor de criatura. I li fas petonets, i magarrufes, i carícies, i abraçades, i et penses que ja has trobat el sentit de la vida. Com que han sortit de tu Hauran de ser com tu. Un altre tu. Un petit tu. i ets feliç pensant que els teus petits tus viuran més enllà d'aquest tu teu. Però, quin desengany! Quan els veus créixer i te Que n'adones, de tu res? Que som més aviat un ell. I que són ells, i només ells. només ells i només ells. I vull això. I vull allò. I el que t'agrada, no els agrada. I el que no t'agrada, els agrada. Nen, no toquis. I toca. I nen, toca i no toca. I si toca Però quan quan toca, Toca més el que toca. i et toca les pilotes. I tu no hi pots fer res, perquè ja se sap, són criatures celestials. I no està bé pagar-los. Pegar-los? Mai. Pagar criatures és il·legal. I ells ho saben, se n'aprofiten i et torturen. I no et queixis si et putegen un dia rere l'altre, perquè només són nens, pobrets. Tu, a callar. Aguantar-te. En passar-te la bilis, I a fotre't. i si no, no haver-los parit. Doncs no! S'ha acabat! Reivindiquem els drets dels progenitors, dels pares, De les mares, A no haver d'estimar els fills que hem parit. Trenquem el tabú. no hem escollit els nostres fills democràticament. Per tant, tenim el dret, Tot el dret del món, a no estimar-los. A ignorar-los. Menysprear-los. repudiar-los I odiar-los. A baix, a fora, a baix dels nostres fills. Visca l'alliberament de les mares i dels pares. Unim les nostres forces. Endavant tots en un clam, en un sol crit. Llibertat, llibertat, fills i filles no passaran. Que bé que m'he quedat. Jo també. Estic contenta d'haver vingut. No crec que em solucioni el problema, però només treure el de ja val la pena. Ui, et quedes com la seda, oi? M'ha anat de puta mare. I tornaré. Tornaré. Bé, doncs fan fatal. Me'n vaig. Ha estat un plaer. Adéu. Fins a la pròxima sessió. Ah, i que quedi clar. Jo No estic boja, eh? Encara que ben mirat, jo amb un nen pelut i que fa pudor de tigre com el d'aquella, no sé pas què faria. Perdona, m'estimo més que li cantin els peus que no pas que sigui un friqui com el teu. A mi els meus nens mai m'han fet pudor. Els he dut nets i polits com una patena. L'important és la matèria grisa, que pel que he vist no en sobra. Tu? Què vol que li digui? A més, els repel·lents em fan vomitar. Ho diu que la meva nena? La seva, dient repel·lent és que la curta. Enveja marrana. Confessió número 3. Ara que és gran,
Trobo a faltar la meva filla. Penso en la teva arribada abans que diguis que vindràs. Quan l'anuncies, tots els mecanismes del rellotge es posen a treballar tan acceleradament que he d'aturar la màquina perquè el temps no s'entrebanqui. I quan per fi equilibri els dies, les hores i els segons, a l'Spotify sona la teva música que em diu bon dia, i bona tarda, i bona nit. I li responc contenta. I tota la casa riu. I em miro al mirall. Poso vestits de colors i em pinto els llavis. Impacient, torno al mirall. Li pregunto si em veuràs com sempre o si la meva pell et dirà que això del temps ja no és cap broma. I ets a casa, filla! I et veig igual i diferent. I em pregunto quantes coses m'he perdut de tu. Però jo no et diré que no te'n vagis, que necessito veure't més sovint. I desplegarem damunt la taula un mapa de paper i amb el dit resseguiràs feliç els teus carrers xilangos i em faràs sentir l'olor de la tortilla, del xile i del mezcal. Passejarem per Gràcia i m'explicaràs com és casa teva. I jo et diré fluixet perquè no em sentis. Encara no has marxat i ja t'enyoro. Tornarem a l'aeroport parlant molt poc i al coll se m'hi farà un nus. Els ulls teranyines d'aigua. Et diré que és una papallona que hi ha vingut a veure amb els teus ullets menuts quan marxaves de colònies. School back in hand, she leaves home in the early morning, waving goodbye with an absent mind and smile. I watch her go with a search of that well-known sadness, and I have to sit down for a while. The feeling that I'm losing her forever, and without really entering her world. I'm glad whenever I can share laughter, that funny little girl. Slipping from my fingers all the time, I try to capture every minute, the feeling in it. Slipping from my fingers all the time, do I really see what's in her mind? Each time I think I'm close to knowing, she keeps on growing. Slipping from my fingers all the time. Sleeping her eyes, hair on me at the breakfast table. We're really awakened, I let precious time go by. Then when she's gone, there's that old melancholy feeling and a sense of guilt I can't deny. What happened to those wonderful adventures and places I had planned for us to go? Slipping through my fingers all Well, the time. some of that we did, but most we didn't. And why I just don't know. Slipping from my fingers
the picture and save it from the funny tricks of time slipping from my fingers. School bag in hand, she leaves home in the early morning, waving goodbye with an absent-minded smile. Confessió número 4. He fet un petó a una noia i m'ha agradat. This was never the way I planned, not my intention. I got so red, drink in hand, lost my discretion. It's not what I'm used to. Just wanna try you on. I'm curious as for you. Caught my attention. I kissed the girl I liked it. Taste of her cherry chapstick. I kissed the girl just to try it. I hope my boyfriend don't mind it. It felt so wrong. It felt so right. No, I don't even know your name. It doesn't matter. You're my experimental game. Just human nature is not what good girls do. Not how we should behave. My head gets so confused. Hard to obey. I kissed the girl I liked it. Taste of her cherry chapstick. I kissed the girl just to try it. I hope my boyfriend don't mind it. It felt so wrong. It felt so right. Don't be enough tonight. I kissed the girl I liked it. I liked it. Us girls, we are so magical. Soft skin, red lips, so kissable. Hard to resist, so touchable. Too good to deny it. Hey, no big deal, it's innocent. I kissed the girl I liked it. Taste of her cherry chapstick. I kissed the girl just to try it. I hope my boyfriend don't mind it. It felt so wrong. It felt so right. Don't be enough tonight. I kissed the girl I liked it. I liked it. Confessió número 5. He creat lligams. Aleshores va ser quan va aparèixer la guineu. Bon dia! Bon dia. Sóc aquí, sota la pomera. Qui ets? Ets molt bonica. Sóc una guineu. Vine a jugar amb mi. Estic tan trist.
no puc jugar amb tu. No estic domesticada. Ah, perdona. Què vol dir domesticar? Tu no ets d'aquí. Què busques? Busco els homes. Què vol dir domesticar? Els homes tenen escopetes i cacen. És molt empipador. També crien gallines. És l'única cosa interessant que fan. Busques gallines? No, busco amics. Què vol dir domesticar? És una cosa massa oblidada. Vol dir crear lligams. Crear lligams? És clar, per mi, de moment, només ets un nen igual que 100.000 altres nens. I no et necessito. I tu tampoc no em necessites. Per tu només sóc una guineu, igual que els 100.000 altres guineus. Però si em domestiques, ens necessitarem l'un a l'altre. Per mi seràs únic al món. Per tu jo seré únic al món. Ja ho començo a entendre. Hi ha una flor, em penso que m'ha domesticat. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can see, I'll be the light to guide you. We'll find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you. Oh, we'll find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. You'll always have my shoulder when you cry. I'll never let go, never say goodbye. No, you can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. You can count on me 'cause I can count on you.
Confessió número 6. Crec que tinc un petit problema. Bon dia. Bon dia. Perdona, m'acaba de... He fet una pujada de 4 pisos, 22,25 centímetres d'alçada, cada esglaó. He fet una pujada de 71,80 metres, en 4 minuts i 33 segons. Res a veure amb el que jo feia abans d'estar tot el dia assegut al meu taxi. L'entrenament milloraria aquesta marca. Fill de puta! Què ha dit? Va insultar-me, que va insultar la meva mare. Perdoni, de veritat, no ho he fet volent. O sigui... Anem a veure, que va insultar-me fa un instant i ara diu que no ho volia fer a propòsit. Què vol, que li faci una cara nova? Novament, li prego que accepti les meves disculpes. Soc víctima del que els especialistes anomenen síndrome Gilles de la Tourette. Estic condemnat a proferir obscenitats i fer gestos obscens sense poder-me controlar. No ho foti. Li juro. Fa molts anys que em van detectar la malaltia. Des de llavors busco informació al respecte. Si es troba des de... Ai, perdona, estic molt nerviós. Si es tracta des de petit pot arribar a tenir cura, però a la meva edat ja... Bastard! Veu? Ha sortit tot sol. Hosti, quin suplici. Ara em sap greu haver reaccionat així, però jo no ho podia saber. No es preocupi, aquesta mena de situacions em passen sovint. Deu ser terrible viure amb una cosa així. No cregui, al final un s'acaba acostumant. Fill de puta! Crec que estic tenint una crisi. Esclar. Vet aquí perquè tinc cita amb el doctor Esther. Diuen que és un dels millors del món. Un dels millors no, el millor. Segons el meu metge, 13 mesos i mig per demanar cita. Se n'adona? 13 mesos i mig. Estem parlant de 410 dies, 9.840 hores, 420.300 minuts i 16 milions de segons. Una passada! Permeti'm que em presenti. Em dic Fred. Encantat, Fred. El meu nom és Vincent. I a la nit també té convulsions? No, afortunadament a la nit dormo. Em refereixo als seus somnis. Quan somia té crisis? La veritat és que no. Quan somio sóc el tio més educat que es pugui imaginar. I... quants atacs li donen al cap d'un dia? No li sabré dir, no els he comptat mai. Però més o menys al cap d'un dia quants tacos diu? Mai m'he posat a fer números, no ho sé. Vejam, vostè té? 36 anys. 36 anys mai li ha picat la curiositat? No, mai m'ha tret la son. Està bé, ja li calculo jo. A més és molt senzill. En 5 minuts vostè ha tingut 6 crisis, això fa 72 vegades una hora. Multiplico per 16 perquè vostè ha de dormir unes 8 hores. Resultat, 1.152 improperis al dia. Perfecte. I deixi'm acabar, 1.152 improperis al dia multiplicats per 365 dies l'any ens dona 426.340 insults. I encara no estic, perquè multiplicat per 36 anys ens dona 16.035.400 tacos al llarg de la seva vida. Sense entrar en detalls? No, matemàticament exacte. La mare que em va parir. Escolti, vostè què es dedica? Jo imagino professió... Bueno, jo de jove volia... Trepitjar-me els collons! Volia dedicar-me a l'advocacia, defendre els meus clients amb frases ressonants davant d'un jurat. S'imagina el que podria passar si se m'escapa de mig una barbaritat? Senyor president, membres del jurat, mengeu-me els collons! Al final em vaig acabar decidint per una feina que em permetés treballar des de casa. Em vaig fer una editorial, la vaig traspassar i ara mateix estic a l'atur. Jo... la meva dona m'ha dit que vingués aquí. Diu que tinc un problema. Això fa important? Jo amb el meu toc visc molt bé, però és la meva dona la que diu que no pot viure amb mi. Jo em torno boig, calcular tot el dia, però és que no pot viure amb mi. Bastard! Escolti, Fred, em pot fer un favor? No demani disculpis quan diu una barbaritat. Vale, d'acord. Fa un moment li hagués fet una cara nova, però ara entenc la nostra situació. Escolti,
Sap vostè quina quantitat d'espermatozous pot expulsar un home en una ejaculació? En el meu cul! En el meu cul o en qualsevol altre. Digui una quantitat. Li dono un marge d'error de 10 milions. Bon dia. Bon dia. Seria prudent canviar tema de conversa. Soc taxista, puc parlar de qualsevol cosa. Política, Barça, no té pas. Algun problema, senyor? No, només netejo una mica els microbis. Perdoni, el lavabo? Al passadís, la porta final a la dreta. Gràcies. A la merda! Ni demano disculpes ni res. Molt ben fet. Ha vist el maniàtic? La meva dona és igual. Fins que no ho ha netejat i endreçat tot, no està contenta. Això també és un toc? Sí. Sí, es diu trastorn de la neteja. Deu tenir un nom més científic. Deixi'm consultar els meus apunts. Ha arribat ja el doctor Stern? No li sabria dir, encara estic esperant. Jo fa aproximadament 750 segons que l'espero. Esperi, que... Una altra vegada al lavabo. Li busco com es diu el trastorn. Imbècil. Vaja, ara m'ha tocat a mi. És contagi del que vostè pateix. Si m'ha sentit, no tindré cap altre remei que fer veure que pateixo la malaltia aquesta de la gilitorreta. Toret, Gils de la Toret. Escolti, per què ha insultat el pobre senyor? No l'insultava ell. Insultava la meva senyora. 42 vegades m'ha dit que vingui. És ella la que té el problema. Perdoni, Bueno, no, disculpes no. Ja la trobem. Es diu nosofòbia. Temor extremat a contraure una malaltia. I el que jo tinc, com es diu? Aritmomania. Aritmomania, persona que compta constantment en el seu cap. Merda. Si doncs sí que és veritat que tinc un problema. Doncs sí. Hola. Paulo de puta! Déu meu! On m'he ficat? Perdoni, de veritat, no ho he fet volent, o sigui... És que no... S'està begut? Senyor, li demano que li pregui disculpes. El meu amic pateix un problema que li fa, diu, barbaritats i fer gestos obscens. Es diu síndrome Gils de la Toret. No n'he sentit a parlar mai? No, home... Doncs fota! Confessió número 7. Me l'he menjat. T'estimo. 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 Però... sempre el mateix! Per què quan et dic que t'estimo no contestes, per exemple, que n'estimes un altre? Quin altre? No cap... però motius, i així jo n'estaré gelosa. La gelosia nodreix l'amor, la nostra felicitat és massa simple. Cal complicar una mica. Entens? No volia dir-t'ho perquè no volia fer-te mal, però ho has endevinat. Què és el que hem endevinat? Que n'estimo un altre. Ho dius per complaure'm, perquè jo t'ho he demanat. No, n'estimo un altre. Quin altre? Un altre? Aleshores, és veritat. Sí, és veritat. Estic gelosa! No estic fingint! Estic gelosa! Estic morta de gelosia! Podria matar aquest altre! On és?
És aquí. Te l'has menjat? Per tu, jo sóc un dels teus amants. Per tu, però creu l'Himàlaia per tu. Per tu, i robaré els diamants, un per cada lluna plena. Per tu, Jugadors amb el perill. per tu, Ballo sobre el lava per tu. per tu. Aguantaré tota la nit sense dormir. El que jo vull és cantar-te fins que arribi l'alba. Donar-me embriagar amb el teu perfum. I a fora el món va donar voltes i viure fins que ens falti l'aire. Memoritza els racons del teu cos nu. A fora l'alcohol. Per tu, no seré mai un esclau. Però guanyaré la guerra per tu. I lluito fins l'última sala amb les apostes en contra. Per tu, Atrapo bales amb les dents per tu, i domaré les penes per tu. per tu. Accelero sense frens, de ser a ser. El que jo vull és cantar-te fins que arribi l'alba. Donar-me embriagar amb el teu perfum. I a fora el món va donar voltes i viure fins que ens falti l'aire. Memoritza els racons del teu cos nu. A fora l'alcohol. Més enllà, més amunt, jo voldria seguir-te. Més enllà, més amunt, al costat més salvatge. Més enllà, més amunt, jo voldria seguir-te. Més enllà, més amunt, al costat més salvatge. El que jo vull és cantar-te fins que arribi l'alba. Donar-me embriagar amb el teu perfum. I a fora el món va donar voltes i viure fins que ens falti l'aire. Memoritza els racons del teu cos nu. A fora l'alcohol. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Volem agrair molt a l'alumnat de primer debat d'Arts Escèniques el seu treball, interpretació i cant. Ja els heu fet un fort aplaudiment. A les professores Antònia Ferrer, que és professora de creació escènica, Rosa Sanauja, professora de cant, i jo, Soraya Ávila, professora d'Arts Escèniques. Agraïm moltíssim al Josep Maria de l'Estada Santa Llúcia per totes les facilitats que ens ha posat. Un agraïment especial també al camp d'aprenentatge Pau Casals, que és on anem cada any a enregistrar totes les cançons. També la direcció del nostre institut, Jaume I, perquè sempre ens posa totes les facilitats perquè aquest batxillerat el puguin fer anar liderat.
a vosaltres, moltíssimes gràcies per haver vingut avui, un dimecres a les 8 del vespre. Un fort aplaudiment per tots. Els alumnes volen dir unes paraules. Hola, bona nit a tothom. En primer lloc, agrair el silenci i l'atenció del públic. Esperem que us hagi agradat molt la mostra i que hagueu gaudit. Però aquest agraïment té un destinatari específic. Per desgràcia, una de les nostres professores de l'escènic, l'Antònia, es jubila aquest any. I no podem acabar l'espectacle sense donar-li les gràcies a ella i a la Soraya i a la Rosa, que no es jubilen aquest any. Aquestes tres pedagogues excel·lents ens han acompanyat durant tot aquest curs. Ens han estat ensenyant-nos i ajudant-nos en els moments bons i dolents, que no han sigut masses, tampoc, o això creuen elles. Gràcies per no només ajudar-nos en l'àmbit acadèmic, sinó també a ser millors persones. Tot i que som persones molt diferents, ens heu sabut unir i guiar dia a dia amb treball dur per aconseguir un resultat del que avui podem sentir-nos orgullosos. Gràcies un cop més per ensenyar-nos tot allò que ens heu ensenyat, que ens servirà per tota la vida. Moltes gràcies a totes tres, estareu sempre en el nostre record. Moltes gràcies a vosaltres. Jo, com que m'acomiado, sí que us he de donar les gràcies perquè nosaltres, jo mateixa, i sempre he après tant dels meus alumnes i m'emporto la motxilla carregadíssima. Gràcies. Més que no puc parlar.